València clara i transparent. Carrer Mitjà Remamb. Continuem en el programa, este apretat que tenim avui. Avui tenim, com us havíem anunciat en el sumari, tenim a l'Associació de Veïns de Campanar i tenim així a Pep Metlloc, seu president, persona de llarga tradició en l'activisme ciutadà. I, bueno, pues, sobretot l'excusa que tenim és que, a banda de que forma part també de la trobada municipalista, que vos tenim que tornar a parlar dels projectes que n'hi ha, han organitzat una setmana cultural intensa a banda de lo que ja venen fent normalment per l'Horta i de moltes activitats. Benvingut, Pep. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Bueno, contamos aquesta setmana cultural trepidant que teniu, que es comença el dilluns vinent, i quines són les característiques que feu com a associació i les montó de col·laboracions que teniu. Bé, la setmana cultural és la segona setmana cultural que promou l'Associació de Veïnes i Veïns de Campanar. D'alguna manera vol treballar en les línies bàsiques que són el treball de l'associació. Per una part, i en relació a l'Horta, fan tallers sobre menjar saludable a les escoles. Per altra banda, se preocupem per els majors i fem uns tallers sobre gestió dels sentiments per a la gent major. En relació a l'Horta també, Miquel del Rei farà una xerrada sobre el tema de les alqueries a l'Horta de Campanar. I després, pues, en els més menuts, portem al grup del Vall de Sant Vito, que fa un espectacle d'estes de titelles, i farem també un taller de titelles i un taller de pilota valenciana. Quasi res, mare meva. En aquest ànim de replegar també les tradicions i fomentar els xocs tradicionals, també el dissabte tenim la Muixaranga del Xinet, el grup de danses de Farfalar i el grup de Tabal i Donsaina, el Follet, i un poc per donar a conèixer també les nostres tradicions. I el diumenge farem un concert de la banda de música, i si els llauradors poden arreplegar alguna cosa, tindrem un mercat de productes quilòmetre zero dintre de la campanya de preus justos. Va? Per què fem la Setmana Cultural? Pues perquè pensem que l'associació té que velar també per el difondre la cultura, animar en altres accions que no siguin les consumistes per a el públic del barri de Campanar i tot aquell que vulgui vindre, i que, no sé, volem intensificar aquestes línies de treball en unes trobades de les associacions de Campanar. Volem fomentar l'associacionisme i volem fomentar la col·laboració en totes les plataformes culturals que existeixen al barri de Campanar, que hem convidat a totes les falles, hem convidat als clavaris i a les camareres de la Mare de Campanar, hem convidat a tota la gent, d'alguna manera per bueno, pues no treballar sols, no? En cas que al barri se mos coneix, perquè des de l'Associació de Veïns i la taula per la partida fem la festa de la carxofa i ha agafat molta deutxe, ja ve moltíssima gent que mos supera, però pensem que si treballem tots junts, pues la cosa funciona millor i podem arribar a més coses. De les activitats que teniu plantejades, que tots els dies n'hi ha diverses activitats, jo volia preguntar-te per alguna, perquè n'hi ha dos xerrades sobre els sentiments, dies de les persones majors. Què vol dir això de la xerrada dels sentiments? D'alguna manera, sí, n'hi ha dos xerrades, una a l'institut, a l'IES Campanar, per als joves, i una altra al centre de majors, per als la gent majors. D'alguna manera, el que se planteja, el tema este, és per enfortir, diríem, la moral i les ganes de fer coses de la gent major, de que no se, diríem, no se deprimisquen, que se senten fortos, que se senten que aprofiten, i d'alguna manera és reforçar a les persones quan estan en aquesta edat o estem en aquesta edat a que continuen en ànim de fer coses, d'eixir de casa, de relacionar-se, i que d'alguna manera això, vull dir-te,
a nivell, diríem, emocional, els enfortís, no? Està molt bé, perquè realment és una de les principals vies d'empoderament ciutadà, el no deixar-se caure, pues, en la tristor, o en el no soc capaç de, el arrimar-se al marge, o dir que molt bé, i per altra banda, l'educació emocional dels joves és un problema, sí, que tenim. Avui en dia que s'encontrem en tants problemes en la nostra joventut i volem d'alguna manera ajudar-los, gent de l'associació veïns participa en l'AMPA, gent de la taula per la partida estan en l'AMPA, i no volem deixar els joves ahí sols, no? Volem acompanyar-los i volem ajudar-los, i per això, bueno, pues, tant tots els problemes d'aquestes tendències al suïcidi i tot això, i pues, també volem que en aquestes xerrades reforçar-los, ajudar-los i un poc estar al costat d'ells. També tenim una activitat que hem deixat lliure per a l'Associació de Joves de Campanar. Molt bé. I és dintre de la setmana unes activitats que fan ells, no? Fan una activitat de microwert, fan un sopar de germanor, fan una actuació musical, i, bueno, pues d'alguna manera, bueno, és el futur. És una preocupació del moviment associatiu en general, com incorporar els joves, però està molt bé la idea que dius, els propis joves s'organitzen ells, no? Sí. I tenen altres inquietuds. I nosaltres els diguem, teniu aquest espai, teniu aquest espai, teniu tota una vesprà, teniu, i vosaltres feu el que vulgueu. Nosaltres vos ajudem, nosaltres pues, jugarem els equips de so, nosaltres, però vosaltres sou els que organitzeu, nosaltres acudirem a ajudar-vos, però sou, és responsabilitat vostra el que vulgueu fer. Pues mira, no? Ja per una propera sessió convidarem a veure algú dels joves que pugui vindre a contar les avantatges, encerts i problemes que han tingut, perquè crec que és una idea molt interessant. També n'hi ha una altra qüestió que repetiu, que és el tema de menjar saludable. La vostra associació ha fet un treball bestial d'intentar el quilòmetre zero, de que un acord entre comerciants i agricultors de la zona, o els poquets que queden, perquè clar, el creixement de Campanar ha sigut bestial i a costa de moltes vegades de l'horta. Com esteu plantejant? Com està anant aquesta experiència? Bueno, ja és conegut el projecte que farem, Massa per a la Carabassa, un projecte que porta cap a una dinamització dels llauradors de l'Horta de Campanar, que si no estan organitzats en un sindicat sí que n'hi ha un grup en el que participem activament, tant l'Associació de Veïns com l'Associació de la Taula per la Partida. I és una de les nostres preocupacions quan desenvoluparem aquell projecte, ja farem tallers sobre menjar saludable a les escoles. Pensem que bé, els majors ho comprenen, però cal treballar en els menuts, no? I en la Setmana Cultural pues, continuem incidint, d'alguna manera tornem a incidir en projectes passats, no? I reforçar-los. I per això tornem a fer esta campanya sobre menjar saludable a les escoles. Sembla que no, però se queda, perquè conte una anècdota. El Col·legi de la Comunitat Valenciana, que és un col·legi que està en la pista de Demús, que és un col·legi que no sé, pot tindre 40 nacionalitats, és una ONU, una xicoteta ONU. Bueno, pues des de l'any passat jo faig un projecte de l'hort escolar i porto l'hort escolar en els xiquets, no? Quan la directora me convida a presentar l'hort escolar en classe, digue, bueno, os presento a Pep, que va a llevar el huerto escolar, no sé cuántos, i els xiquets alçaren la mà i diuen, ja lo conocemos. I jo me vaig quedar tot parat, que estos xiquets me coneixen. Diu, sí, és el de la comida buena que vino. I jo dic, ah, pues, això va calar un poquet, va calar un poquet a poquet, no? Aleshores, bueno, pues, te dones compte, te n'adones de que a poc va tenint això, una miqueta d'això. Pues Pep, molt interessant. A més, tenim que pendent de xerrar, perquè des de SICOM impulsem un projecte que ja són diversos instituts, la cantina S3, Saludable, Sostenible i Solidària, que enguany ha canviat el nom, és cantina S3 i diguem, cuida't i cuida'l. Cuida el planeta, però cuida tu també. I bueno, pues podem intercanviar experiències que estan anant molt bé. Jo crec que l'AMPA de l'IES Campanar és una AMPA molt activa i molt que bé.
té gent molt potent per a treballar aquestes coses i que segurament, sense cap dubte, voldran col·laborar. Molt bé, Pep. Ens quedem sense temps, però jo diria que encara que ho posarem després en el YouTube i demés, com se pot contactar, com se pot tindre accés a la pàgina web, el correu, el telèfon... Sí, tota la informació sobre el tema de la Setmana Cultural està en www.campanar.net. .net. I també se poden adreçar a campanar@campanar.net, que és, tota la informació està ahí. Molt bé, pues Pep, moltíssimes gràcies i superinteressant el que esteu aconseguint en un barri que tenia el perill de con ese creixement desmesurat, pues perdre la essència veïnal, no? Tornem a tindre el perill ahí damunt. Molt bé, pues gràcies i moltes gràcies a vosaltres per poder-nos donar l'oportunitat de parlar sobre la Setmana Cultural. Gràcies. Molt bé, gràcies. Salut.